Jaume Paisa? Sí, em dic Antonio Barrero, veuràs, no ens coneixem. Volem engegar un festival de cinema a Roda de Barà i ras i curt. Necessitem una campanya publicitària als cinemes. Així se'n va presentar l'Antonio Barrero, director del FICAT. 13 anys després ens retrobem al davant de l'hotel de Comarruga, on poc després ens vam conèixer. Antonio, Què tal? molt bé, tu? He col·laborat a les 13 edicions del FICAT, amb el vistiplau de la família Agustí, del cine. També m'han col·laborat artistes de disciplines vàries. Amb l'historiador Jaume Aymar, la productora Tra Infografia i l'actor Joan Frank Xansonet vaig presentar el documental Colom i Calonja. Va ser seleccionat entre els 3 millors d'aquell any. La pianista gironina Manu Palancar va fer-nos un delicat espectacle previ al visionament de la pel·lícula Pau, la força d'un silenci. Una performance original i exclusiva juntament amb el pianista i compositor Jordi de Vera, amb coreografia dels ballarins de dansa contemporània Raúl Lorenzo, Paola Prats i Belka Ruana, i la col·laboració de la violoncel·lista Cèlia Joan. Les bones relacions que he tingut amb proveïdors i algunes institucions i empreses m'han permès fer realitat els meus somnis i, com no, ajudar a la cultura alhora. Vull aquí destacar a l'Ajuntament i als magatzems Vall de Platja d'Aro i a Silvent Saragossà i al seu grup d'empreses de Penyíscola. Gràcies al treball regular amb ells i la confiança que em van fer, he pogut ajudar una mica més al món cultural i, com no, al FICAT. Gràcies, Antonio Barrero. Ha estat un plaer haver-nos trobat pel camí. Que hi hagi FICAT per a molts i molts anys.